Hola, vull recomanar el Llengua materna del Josep Haden Elgin. Jo tinc aquesta edició molt lletja i vella, però fa poquíssim l'ha tret l'editorial Cronos en català, Llengua materna. No l'he pogut comprar perquè estem aquí tancats, però de seguida que pugui ho faré. És un llibre, una obra molt recomanable, és divertida, és molt crítica, és molt crítica al masclisme instal·lat a les nostres institucions, en els nostres governs. Llavors, satiritza o imagina aquests Estats Units del segle XXII, on s'ha suprimit la 18a esmena, de manera que les dones no poden votar, però les dones compleixen un paper molt important en la societat, en aquesta societat futura, perquè són expertes lingüistes i s'encarreguen una miqueta de fer com de mediadores, fan la mediació, fan de traductores entre la humanitat i espècies alienígenes, amb tots els equívocs que això suposa i amb tots els problemes de comunicació. El que va escriure el Josep Haden Elgin, a banda l'autora de ciència-ficció, era lingüista i es va arribar a inventar una llengua expressament, una llengua amb sentit gramatical, una llengua feta per una lingüista com cal, per fer aquest experiment on volem saber una miqueta si canvia la nostra manera de veure el món a partir una miqueta de la llengua que fem servir. Aleshores, recomano Llengua materna i que tingueu molt bon Sant Jordi, sigui com sigui aquest Sant Jordi, que serà molt estrany, i això, que visca la llengua materna, la literatura i que mori Amazon.